Escriure simplement la respiració de les paraules, el ritme compassat de les paraules, sense pensar que estàs descobrint cel ni infern, sense sentir-te visionari, quan ja totes les visions són acadèmia i tot visionari un xarlatà. Fer-ho com ho fa el riu, la vegetació de l'aire, la vegetació de l'aigua, l'altura i la fondària de canyes i pollancres. La superfície on quan plou coincideixen una per una, sense desviar-se mai, les gotes que cauen dels núvols del cel i les que pugen dels núvols del fons. Les fulles arrencades per les ràfegues de la ventada tardoral que ara floten al riu, on cada fulla n'és una de sola, amb el reflex.